La 39a edició de les trobades d'escoles en València reuneix 30.000 persones a Benimodo. Esta localitat de la Ribera Alta va acollir diumenge les trobades 2024 amb la participació de nombrosos centres educatius de les nostres comarques i una programació per a tota la família. Més de 100 tallers i paradetes diverses, a més d'actuacions de música i danses populars, animacions de carrer, muixeranga, exhibició de pàdel, així com el concert de Dani Miquel i els Mamemimo Músics. Un orgull per a Benimodo que ja va acollir les trobades al 1988. I ara en el 2024 tornem i coincidim en que és el centenari de l'any Estellers. Per la veritat, més satisfacció no pot haver. Benimodo s'ha volcat, les associacions del poble s'han volcat en l'organització d'esta trobada. El recolzament és total, i no sols és Benimodo i les seues associacions, sinó tota la comarca. Ahir dalt de l'escenari estaven la pràctica totalitat d'alcaldes i alcaldesses de la comarca. El secretari d'Estat de Política Territorial, el president de la Diputació, el síndic de Compromís, moltíssima gent volcà i tots units, tots fent pinya per la nostra llengua, que és el valencià. La cercavila cívica va donar el tret d'eixida a les jornades que continuaren amb els parlaments institucionals de benvinguda. Joan Cortés, president de la Coordinadora de Centres en Valencià de la Ribera, assenyalava que les trobades vertebren el territori a través de la defensa i la promoció de l'ensenyament en valencià. La trobada en si cohesiona la comarca perquè dona una panoràmica de tota la comarca, no? I també cohesiona i vertebra tots els centres educatius, totes les AMPes, tot l'alumnat, tots els claustres que continuen des de cada un del seu poble ensenyant en valencià, aprenent en valencià. Des de la Diputació de València asseguraven que la normalització lingüística també forma part de la seva agenda i que les trobades són una festa educativa que permet difondre l'ús de la nostra llengua. Estan tots els xiquets, estan els docents, està la comunitat educativa i també ha d'estar la Diputació peleant per lo nostre, com diguem sempre, i en aquest cas per la nostra llengua, pel valencià. Sabeu que normalització està dins de presidència directament, ho decidirem així perquè per nosaltres és important i el que vulguem és ser part activa d'esta festa i continuar, seguir treballant per poder difondre-lo, per poder treballar-lo, per poder practicar-lo. Arcadi Espanya, secretari d'Estat de Política Territorial, també va estar present a les trobades i va destacar la necessitat de treballar en estos moments difícils perquè el valencià tinga futur. Significa una alegria. Jo sempre que treballo a Madrid, però vindre així al meu poble, a la meva comarca, a València, sempre és un plaer i utilitzar el valencià. És la llengua esta que estimem, que és la primera volta que hem rebut alguna paraula dels nostres pares, mares, nostres abuelos, sempre ha sigut en valencià. Hem convigut sempre i molt bé entre el valencià i el castellà en aquesta comarca especialment, i en un moment molt difícil, en un moment complicat, hem de ser conscients de que tenim que treballar tots junts perquè el valencià continuï i tinga futur. Una jornada lúdica i reivindicativa amb tallers per als més menuts, des de l'elaboració de xapes fins al cultiu de plantes, amb premis al taller més original, més reivindicatiu i més educatiu. Hemos hecho como 4 o 5 y la verdad que muy entretenidos todos, se lo pasan los chiquillos súper bien. Han fet una planteta, un barco. Han fet molt, han fet el drac, han fet un punt de llibre, ara acaben de plantar, no sé, han fet de tot ja, tot el que han pogut. La programació amb motiu de la 39a trobada de centres en valencià de la Ribera es desenvolupa al llarg de tot l'any, amb activitats com el 26è Premi Sant Bori comarcal i local, la quarta nit de la Ribera, visites guiades a Benimodo, la presentació del projecte comarcal de l'aula didàctica d'Idem Puig i taller de recitació col·lectiva de l'antologia de Vicent Andrés Estellers, entre d'altres.